T'has adonat mai que una persona que està molt enfadada i que està tractant malament algú altre, aquesta persona pateix molt? Has pres consciència alguna vegada que una persona que no pot enfadar-se i que contínuament reprimeix la seva ràbia també pateix molt? Doncs tractarem aquests temes i molts altres al voltant de la ràbia amb el monogràfic online que farem el dimecres 10 de novembre per la tarda de 6 a 9 del vespre. T'hi pots apuntar des del link de la bio i serà un moment per poder no només reflexionar al voltant de com viure sanament la ràbia, com canalitzar-la de forma apropiada, sinó també de fer una pràctica de treballar les dificultats que en tenim entorn de la ràbia, ja sigui per descontrol, ja sigui que quan veiem algú enfadat entrem amb molta por, ja sigui que sempre haguem de fer bona cara i que no ens puguem permetre mai estar enfadades. Així que si et ressona d'alguna manera i tens ganes, endavant, ens trobem online. Una abraçada.